Hola, booktubers! Esteu bé? Jo també. Perfecte, nois, avui us vinc a parlar de coses diferents, però abans de tot, deixeu-me dir. Estem confinats, són temps difícils, tothom s'avorreix i la veritat que és difícil aquests moments, però vinc a portar-vos un mètode del que no us caldrà sortir de casa per a res. Us vull ensenyar què m'he passat a l'era digital. M'he comprat un e-book, nois. Aquest és el llibre que m'estic llegint ara, El guardià invisible de Dolores Redondo. M'he llegit molt poc, només vaig fer el primer capítol així, més o menys, però tracta sobre... Bé, és una trilogia, la trilogia del Baztán, no sé si la coneixeu, el Baztán és una vall, i tracta, d'assassinats, i és una inspectora que resol diferents assassinats, etc. Llavors, us recomano, tant com el llibre, que encara no us puc parlar gaire perquè me l'acabo de començar, però aquest format digital, que és molt bo, nois, perquè us el podeu emportar on vulgueu. Ara potser no el podeu moure gaire perquè esteu a casa, però el podeu portar del sofà a la cuina sense cap problema. Algo que a mi m'agrada molt d'aquest llibre, d'aquest format de llibres, és que en els altres jo tinc molt problema amb la llum, soc molt així. Aquest problema de la llum no em passa molt, que amb alguna sombra o així no puc llegir bé. Per això us recomano, això va molt bé, és bastant econòmic, els llibres també són bastant econòmics, podeu tenir tots els llibres que vulgueu aquí dintre, així que la veritat que sou rentable. Ara us parlaré sobre els dos llibres. Bé, avui parlarem una mica de més llibres, serà més així, més general, no serà tant un llibre en concret, el vídeo d'avui. Per tant, parlarem sobre aquest llibre, us vull presentar, no us l'havia dit, me'l vaig llegir ara a finals d'aquest estiu, ¿vale? És aquest, Todo lo que sucedió con Miranda Juff. És de Javier Castillo. La veritat que m'ha agradat molt, jo us el recomano perquè, bé, el que m'ha agradat més és que no t'esperes res. Vull dir, comences a llegir el llibre amb una imatge dels personatges i quan acabes en tens una completament diferent i m'agrada molt perquè és com a molt directe amb el lector, m'entens? Que d'alguna manera ets capaç d'entendre tots els personatges, no? I alguns t'agraden més, alguns t'agraden menys, però et sents molt proper, que diguem, als personatges, ¿vale? Llavors, el llibre tracta més o menys sobre una parella que viuen a Hollywood, perquè són americans, i l'home és director i la dona és guionista, per tant, la trama en general està bastant posada en el món del cine, etc. Llavors, bé, parla sobre... És l'assassinat o el que veureu que passa amb Miranda Juff. Són d'aquesta parella, l'home es diu Ryan i la dona és la Miranda, tenen molts problemes amb el matrimoni, etc. i decideixen anar-se'n a una caseta al bosc a passar el cap de setmana. Quan arriba l'home allà, veu, la dona no la troba per enlloc i troba tot ple de sang a la casa, el lavabo, la cuina, tot ple, com si hagués passat alguna cosa molt dolent. Llavors, veureu què passa, s'enrotlla un munt la història, però m'agrada molt perquè sobre tots els personatges hi tenen una relació, o sigui, estan tots relacionats entre si d'alguna manera, i bé, veureu que també us agradarà, a mi de fet m'ha agradat molt i us el recomano. Això per una part, Todo lo que sucedió con Miranda Juff. Per altra part, us volia presentar també aquest me vaig acabar fa un parell de mesos o així, es diu Once a Liar, és en anglès, tracta sobre, bàsicament, és en el món dels abogats i aquestes coses. A mi m'agradaria molt mirar aquestes sèries tipus d'abogats americans així, de Manhattan i aquestes coses, doncs està molt relacionat. Tracta sobre la vida d'un home que és un abogat molt prestigiós i molt famós i passen un seguit de coses que el posen en un moment molt difícil, d'acord? Us vull dir fins aquí i si ho poso, a mi m'ha agradat molt, us el recomano. A la descripció us deixaré els dos llibres aquests per si esteu interessats en
fer-vos amb ells i us ensenyaré on m'he comprat aquesta meravella perquè també m'ha agradat molt i quan acabi aquest llibre també us faré una review sobre què tal m'ha agradat i què m'ha semblat. Així que nois, moltes gràcies per haver vist el vídeo. Si esteu aquí deixeu-li un like, deixeu un comentari, ens veiem el pròxim dia i ja sabeu, a llegir.